Pues va Dani Parejo, que podria decidir el partit. Adeu per a la fi. 34 per a 35 en Mestalla. Silenci Serrada. Va executar el 10. Va executar el de Coslada. Va executar Dani Parejo. Davant Rubén Blanco, el 13. El de Pontevedra. Va Parejo esperant l'ordre arbitral. En Mestalla, expectació. Ahí va Parejo a la carrera. Un moment, perquè jo no m'he xafat l'àrea de l'àrbitre que no val. Ara sí, dona l'ordre l'àrbitre. Va Dani Parejo, va Parejo, va Parejo, va, anirà Parejo. Patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. En el 85 de partit el penal, el tira Parejo, l'endivina Rubén Blanco que toca, però la pilota se li esbaudiu dins de la porteria per a fer el segon el València, per a que marque el 10, per a que marque el de Coslada, per a posar novament per davant el València. 36 de la segona, 81 de partit. València 2, Dani Parejo, Celta 1.